Benvinguts al Hearthstone, Heroes of Warcraft. Avui ens acompanya l'Albert. Ei, què tal, Albert? Hola. Cada dia saludes diferent, Albert. I anem 8-1. Digue'm. És el que s'intenta canviar. Molt bé. T'has de pensar un saludo per la pròxima, Sí. Anàvem 8-1. Vam patir una dolorosa derrota a l'últim vídeo. I bé, anem a veure si aconseguim la nostra 9ª victòria. Hòstia, una Jaina. Sí. Tio, ho sabies tu abans que jo. T'ho veig amb endarreriment. Sí que és raro, sí. Bé, sembla que ens han tocat bones cartes. Estarem d'acord en tirar això, Albert? El Fem Creeper, sí. Sí, no? Me l'imagino, perquè no veig el teu ratolí, però me l'imagino que s'enllaç aquest. Sí, he tirat Fame Creeper i Nexus i estic dubtant amb el Demolisher. És que és un 3 una mica fluix. Sí, però a l'inici pot fer mal. Depèn de què et tiri ell o la taula que tingui. Sí. No? Aquests dos de mal, si no te'l pot matar, que és una Jaina. Per exemple, amb una descarga d'escarxa d'aquestes, Ja no te'l rebenta. Bueno, va, el deixarem. A veure si tenim sort i si rebéssim una altra... Una de dos cos... de cos 2, perdó. Oh, quina curva. Sí, mira, està bé. Potser sortim... És que hasta torn 2 el pots treure. Li fiques 2 d'atac... Si em treu un 3-2, ho faré segur. No! No! Mare Ja Déu. està, sacrificat, és que no té més. Sí. Ja no m'ho penso. El 2, però bueno. Tens tot de cost 4, però és el que hi ha. Serà un torn 3 xustero i, hòstia, tinc... Joder, els hechizos no. Aquests són boníssims, però no ara. Necessito criatures. Vinga, va, aquí. Toma! Mira, el Jungle Panther. Fantàstic. No! Fot-li un tiro. No. Ui, el que has fet! No, tio, ja està bé. No, Jordi, no! S'ha de mantenir el tempo. Que sí, que està bé. Vale, tio, no m'espantis, cabron. Mira, un altre que mataré. Veus? Ara ell, al tercer torn, ha jugat una criatura de cost 2. Això em donarà molt d'avantatge. Ah, no, que és torn 4. Vale, perdó. Joder, que tenies objectius, cabron. Com ho fem, això? Si li pegues un tiro al 2-3... És que, clar, quan no et torni a tocar, no tirarà un altre tiro. I això comptant que el tingui com a únic bitxo. Ja no hi pots comptar, No. I el 4-2 pel 2-3 com que no. Una ràbia. Pues Gilvin i Stalker, no? Tiro a l'1 i a la cara, no? O vols intercanviar el 4-2 amb el 2-3? És que el Fireball... Ja, però és que si no me'l canviarà per l'2-1. No, és que no. Bueno, també puc tirar un Fireball al 2-3 dels nassos, però és que és una llàstima. Sí, tio, no veig gens clar, No, va, farem això que has dit. No? Sí. És un risc, evidentment amb el 2-3 pot pagar-te amb el 2-1 i se queda tan panxo, però és que... Amb 5 manes què pot fer? És que ens acostem al torn 6, que et podria tirar un Blizzard, i totes aquestes coses i... A partir d'ara hem d'intentar traduir els noms, La ventisca. Com és ventisca en català? La ventada. No ho sé. Compte que ve la ventada. Llavors t'imagino sortint volant allà. Mira, és que és el que et deia. Sí. No! Hòstia! Això m'ha fet mal, Joder, amb els torns 4, tio, tens tot 4. Podem jugar una Fireball i continuar a la cara. Mata aquí. Ai, no, que no mato. Oh, és que t'anava a dir pam, tiro i aquest i el 5-4, però no. Ens agafarà l'avantatge, ara. Bueno, què hi farem, tampoc. No ens farem mala sang. Està pelut. Aquest Stamping Codo... Ja no estem àgils, Això no m'hauria passat.
que tant per tant li mato així. No m'està agradant aquesta partida. No, a mi tampoc. Ja ens ha agafat l'avantatge. Hem començat nosaltres amb una carta de més. I la moneda, ara ell ja té una carta més que nosaltres. Objectiu. Joder, tens 4 hechizos i no el pots rebentar. Clar, perquè és que just la mà plena de hechizos, qui em juga? Pam, Spelltrack Knight. No puede ser objetivo de hechizos o habilidades. Toca't els nassos. I l'altre tonto també, si fas un hechizo li sumes l'atac. Ja, això part. Pega-li un tiro al 2-2 i així l'obligues a que l'intercanvi. Si no, el següent torn tens el 4-4 i gastes un tiro. Però és lo dolent d'aquesta carta, que és lo típic. Aquesta és brutal, però és que quan vas perdent és pagar 7 manàs per un 6-6. Ja. Collons. ¿Qué me estás contando? Joder. No hi ha més, no? Sí, sí. És que a més va i li dona 2 d'atac just per matar-me, Sí. No et preocupis que em tirarà una Fireball aquí, ben bonica. Hòstia, es tira un Fireball ja. Si em tira un Fireball ja el puc retirar. Bueno, li hem netejat la gran amenaça que tenia. Bueno, mira, tens el Flame Lance ara. Flame Lance crec que està destinat. Porta nòmic... Baixaries el 3-2... Ah, mira, el 3-4. Hombre... Aquest 3-4... Acaba de salvar la vida. Sí, perquè no volia... O sigui, no, estava pràcticament obligat a jugar aquest. Sí, és el que t'anava a dir. Baixaries el 3-2 sabent que té 1-2 i et pot fer un tiro. És que... Però per tenir algú a la taula. Ja. Me huele a... I un tiro al 3-1. Uf! No sé, Tinc 9 manàs. Això són 4, 7, 8, 9, per exemple. Sí. Sí, jo ho veig, abans que el Kodo. Si el Kodo el podem fer el torn següent. Però li tiraries el tiro aquesta, potser? És que et farà 3-1 ell i tiro segur, perquè té 2 cartes, no? I es quedarà amb el 3-1 a d'allò... Ah, no, però el pots sumar. Bueno, cara. Ara, jo faria el tiro aquí segur. A on? El 3-1. El 3-1, sí, abans que matar-li l'1. Bueno, també podem matar el d'això en 6, que ell intercanvi i quan em toqui a mi ja li... Podem matar aquest. Sí. Farem així. Fa por que no li tirin més 1 o alguna així. Bueno, va. Ens arriscarem. És que, clar, si li dona... O sigui, si tira un Shatteric un Cleric aquest, em destrossa l'estratègia, evidentment. Vale, no té un Shatteric. No té el que pensava. Bueno. Vale, això està bé. Uf, jugo un secret. A veure... Què fem ara? Estava pensant... Kodo... O podem... I li mates el 6-4. I amb el tiro al 6-4. I ens sobren 2 manàs inútils. Estaria bé matar-li el 3-1, però clar... El 3-1 i el 3-3 són 6, et mataria el Kodo ell. Puc netejar taula. Fireball, aquest aquí i tiro. Són 4. Fireball i tiro són... I puc jugar una Kezan Místic. Sí, pots jugar al Kezan, no? Sí. I guardes el Kodo per després, perquè el que té la mà no sé jo què serà, però... Ara, no sé com exactament, però li hem guanyat. Ara em jugarà un secret i em cagarem tot. Home, si el tingués... Bueno, clar, és veritat, li hauria de tocar la mà, no el té segur. Vale, això està bé. Vale, això li acaba de tocar i això és el que tenia... Oi! ¿Qué me estás contando? Hòstia puta. Hòstia, t'imagines que és un copiar? Hola, Albert, calla.
Ara m'has cagat. O si és un copiar li tiro un fireball. Quina mala sort. No és un copiar. També podia haver atacat jo primer. Això huele, a menys que tingui un Flame Strike, perquè jo pensava que la que tenia la mà era un Flame Strike, perquè si no la baixa, Ja. És que al·lucino. això huele a una possible victòria. Calla. No siguis gafe. Home, ja, però més gafe ja que baixar el Kezan i que tingui el puto secret a la mà. Quin collons de secret és? Perquè un vaporizar no és, perquè li has atacat. La barrera tampoc. Pot O ser un la de counterspell o un sobreviure. Ice Block, no? Ice Block, sí. Duplicate? No, perquè... Un FG pot ser un FG. Però, clar, ha sacrificat ell el seu bitxo abans que... FG o Ice Block? O un counterspell, no ha jugat cap hechizo, no? Ah, és veritat. O Counterspell. O també pot ser la que Duplicate. no juga ningú, el Spellslinger, aquella que Ah, fas... Spellbender, sí. Spellbender, la que fas objectiu a una criatura i t'ho canvia. Hòstia, no fotem, jugar a una arena i agafar-te aquell. Tampoc és que jugui... I si és un cubo? Un què? El cubo, l'Ice Block. Tens raó. Cubo de hielo, no? És la traducció? O bloque de hielo? Ice Block... No, bloc és de bloquejar, no, no cubo. Seria Ice Cube. Anem a veure que no sigui un contrahechizo. No és un contrahechizo. Deu ser... Oh, vale. Ho hem jugat en un ordre molt concret per deixar-lo amb 1 de vida al final. Perquè és el Exacte. típic que tires la Fireball i salta l'Ice Block i es queda amb 6 de vida. Sí. Vale. Bueno, novena victòria. Vinga. Vinga, una més. Bueno, un dilema interessant. Juguem contra un paladín daurat, un respecte. 500 victòries no es fan així com així. Sí. Ens quedem al Direwolf, Sí, no? però és que és un 2-2 bastant merda, i comptant que ell és molt probable que en jugui el segon torn al 2-2 amb Escudo Divino. Perquè si portem 9 victòries i ell també en porta 9, li hauran tocat bones cartes. I és una carta obligatòria per Paladin. Crec que la tiraré. Home, els altres dos segur, però... I més amb torn... O sigui, sent el primer, però... Sí, tirant. Ara si us surt alguna millor. Bueno, no és molt millor. Però això almenys no t'ho mata. No. Happy Feast of Winter Vale. I am ready. Com tingui un secret... És Battlecry, el Lost? No. Però el Kezan sí, eh? Ja. No, Però bueno, què? potser Què és també dir? per això dic. Del torn 6 un secret? És que si treu un secret, Sí. tu el Kezan no el pots estirar fins al torn 6, perquè si tires el Nerubar aquest... No, però espero eventualment matar que es mori. No sé, eh? A vegades... Tu què, mataries o juguem al nostre Udo? Vinga, va. Igualment, al torn 4 tinc coses a fer. És que estava pensat que pot tenir ell de Battlecry. Bueno. Ara que Unstable i Arcane, tiro i... No, és que aquest justament pilla... Ja, fa Enrage, però clar, Sí. així ja tens un tiro que li pega, si no, d'altra manera te'l matarà, no, el 4? Bueno, també te'l mata i... Bueno, Potser... Quina és la probabilitat... No, és que només que vagi un tiro aquí ja el matem. Va, ens arrisquem. Estadísticament, un tiro anirà. és un 33%, no? De probabilitats. No, però són 3 cops un 33%. Sí. Joder! Li pego un tiro, Sí, pega-li. Així l'obligues a... Bueno, et pagarà la cara. pagar la cara. Jo faria el mateix. I al pròxim torn podem jugar un bitxarraco. Sí. Quina mala sort, tio. Només necessitàvem una a cada lloc.
Bueno. Elemental, no? Sí, sí. Uf, aquesta partida se'ns està fent cuesta arriba, 6 cartes a la mà i una en joc. Has començat tu, no? Sí. Llavors, una de les que té la mà és moneda, no l'ha gastat, oi? Diria... Sí que l'ha gastat, tio. Sí? Sí. Per mala sort nostra sí que l'ha gastat. Tinc 5 manàs... Si jugo l'habilitat... Si tiro, li mates el Town i treus el Perquè amb 3 manàs... Bueno, sí, Shattered. El que va ser que amb el 2-3 te'l pot intercanviar, però bueno. I amenaces també el 2-3 seu, que si tires spells es puja l'atac. És que si no són 2 torns de picar-pedra aquí contra el merda aquest. Si no, el Fairy Dragon i el 3-2. No, ho farem així. A més, Sí, no? Fairy Dragon i Shattered són molt dèbils contra Consecration. Sí. Així que... ho farem així. You must cleanse the Sunwell. Si intercanvia aquí, podem tornar a utilitzar l'habilitat per matar-li el 2-1 i jugar el nostre 5-4. O si juga un secret... Hòstia, ja veus, està superbé. No! Qui juga aquesta carta? Mira, Hosti, tu... 9 victòries tenint aquesta carta al mazo... Està bé. Tu no l'animis. Sembla que traurem l'artilleria una mica, aquests dos alhora, i matarem el 2-3. No? Perquè amb el 4-6 el 2-3, que li surti el 2-1, li petes el 2-1 i li treus el 5-4. Però clar, és que vull un bitxo dèbil per matar el 4-2. Saps? Perquè, El 4-2 no te l'intercanviarà amb el 4-6. home, el 4-2 me l'intercanviarà amb el 5-4, molt probablement. What to do? No, si treus el 5-4 sí. Ja. Matar-li aquell, obligar-lo, no... No, és que sí, fes-ho, perquè és que si no... Si Consecration seria un 4-4. És que si treu un Consecration és muerte, Ja. Perquè és un 4-2, amb el 2-3 t'intercanvia, amb el 4-2 t'intercanvia el 5-4 i et matarà el Fairy. Però sí, fes-ho. Farem així. Per obligar-lo a intercanviar. Buah, però és que estic a 17 vides. Joder. La pega és que ara no t'estan tocant spells per netejar la taula. Ja. Que m'anirien força bé. Aquesta està bé. A veure. 7, 3... Sí, ho podem fer. 5 i 7, li pots, sí, pots no? El Fairy O podem jugar al Tempest? Kezan Mystic. No? What to do? També. Do. no Si jugat si secrets, tingués secrets ja l'hauria jugat. Bueno, No? Juguem... Sí. The Té 20 light cartes, is eh? not discreet. mazo. Ja, però... No sé. Ara jugarà un secret com el mag. Només em faltaria això. Se l'estava guardant, el secret, per Com jugar-lo. l'anterior partida. Collons. Vale, necessito un polymorph. Tenim 2 cartes que ens salven. La que fa 8 punts de mal. Sí, el Flame Lance. Joder. Podem resar per un Big Game Hunter. I hòstia, sí, eh? Bueno, tu no hauràs vist el meu últim vídeo, però jugo un Dr. Boom, em juga en un Stable Portal i li apareix un Big Game Hunter. Arranquet, I tu dius, no pot ser, tio. Hòstia, tio. L'altra opció és jugar Kodo Rider i pagar un tiro per als... Potser Ja, llavors es sí. veurà obligat a atacar el Kodo Rider i nosaltres guanyem temps. Home, amb el 2-3 pots pagar-li el seu 2-3, Sí. amb l'1-3 li pegues el 2-3... Sí, ho farem així. Clar, el lògic és que passi, però potser li fa por al Kodo.
Home, és que si li treus un altre codo, Déu-n'hi-do, Són Clar. 3-3-5, Però bueno, però és que amb 2 atacs del Wargolem em mata. Ja. És veritat, té partida. Per això no sé fins quin punt... Però és que era això o jugar a la loteria. Molt bé, el que em faltava. Però això és avarícia, perquè podria haver copiat el Wargolem. Ja. Puta avarícia. Vinga, un Flamestrike. Tenim Flamestrikes a la baralla, Albert? Hòstia, tio, no me'n recordo. No ho sé, Home, haver arribat a tantes partides... Vinga, vinga ja. Sí. Pinta que sí, no? Millor no li podia sortir, no, el cabron? No, mira, un tirito. El 3-5 amb el teu 3-5 i el 2-1 i el seu 4-7 amb el Fireball i el d'allò i et queden, són 6, et queden 4. Pots fer l'Unstable i en què et toca i si no el Ara, Fènix pum, queda pum. sense... Aquí, aquí, aquí i aquí... No, ara això és una criatura que ens salvi la vida, jo què sé. Ah, escolta, Hòstia. això és una criatura. No està mal, ara amb el 4-7 li pots rebentar... 4 i 3, 7. Sí. That's a card. Oh, no! Bueno, L'has ficat a l'altre... merda, no hi comptava, que apareix un. Clar, No passa res, no el mat. és un fric. La jugada del pro. ¿Cómo te ha quedado el cuerpo? Mare de Déu. És que ho he vist quan he jugat, dic, merda, que apareixerà el 2-1 i no guanyaré 3 d'atac. Hòstia, puta. Has sacrificat una criatura per rebentar-li, què? No! Bueno, està bé. No, però és que em matarà el 5-2 Merda, sí. i Malú, no, la merda. i no li podré matar el Mucla. Vai, vinga, 3 criatures amb més 1. El Mucla aquest és partida. Vinga, ja. No hi puc fer res, Ready, sir. Vinga, tot. Ai, ho hauria d'haver jugat al revés. 4, 7 i 4, 11... No, només necessita... Només necessita 2 punts de mal a la mà. Ja, són 8... Són 7, 9, 10, 11, perquè si utilitza el poder d'allò... Fuà. L'hem perdut l'altre també, Albert. Ara se m'està anant l'olla. Com anem? Is my Com que l'hem perdut l'altre? L'anterior partida? Sí, no ho sé, ja. No, has guanyat. A veure. Com anem, Vas llavors? 9-1. Joder, el Shattered. Fuà. Ai, el Shattered, el Sunwalker aquest, o com Encara collons es es posa digui. a canviar, Joder, és que a més si em toca a mi aquesta xufa de cartes... Ja està. Aquest no li mato, llavors són... Sí, això ja està. You win. Well played ante todo. Well play. Escolta, Albert, llavors aquesta és la primera partida o la segona partida que fem? La segona que perdem. Collons. O sigui, fem una altra ara? Sí. Jo ja estic Mirem aviam, i si no, acabem l'arena, no? Aviam què et toca. Sí, sí. Home, tio, una mica d'ànims, que podem guanyar-ne una altra. No, clar, però vull dir, acabem-la. Vull dir, tant positivament com negativament. no me'n recordat, no tenim ni un sol Flamestrike. La carta més cara és un Kodo Rider, la resta es baixa amb 2, 3 i 4. Uf, i no tens Blizzards? No. Joder. Clar, és que ja me'n recordo, que el mazo era molt agro. Super agro. O sigui, clar, has d'anar a buscar els costos baixos sí o sí. Sí, tot es baixa amb 2, 3, 4 i 5. I tenim una criatura que es baixa amb 6, que és el Kodo Rider. Un Nexus, el Rider, Gurubashi, Creeper, Water Elemental, Kezan Mystic... Bueno. O sigui, fem una altra partida, va. Aquesta pot ser l'última. Ai, hauria molat que haguessin remuntat aquesta, però... Sí. Hi ha algunes cartes que les jugues quan vas per davant i és que és impossible. És un... Bueno, ja.
Ja, puto però també mono és mala aquell. sort. Perquè amb ell li han tocat cartes, podia fer coses cada vegada Mm. contra les teves. En canvi, tu contra les seves només podies baixar criatures. Sí, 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 sí. I el mal que tens directe contra els bitxos forts és que no tenies res, no tenies polymorph. Quan altres partides no t'han tret ni un bitxo gros, Ja, i tu tenies polymorph, tenies flame lance, tenies la bola de foc, saps? sí, sí, sí. I en canvi ara cap. I clar, hòstia, Mira, no té gaire. ara... Hòstia, tot el contrari. ¿Qué me estás contando? Job's done. ¿Qué me estás contando? Veus la mà, Albert? Sí, sí. Cost 3, 4 i 5. 3, 4, 4 i 5. Vinga, ja. És desorbitat. Uf, milagro. Milagro. M'he robat algú que es baixa amb 2. Va, sisplau, que no em tiri un arcane míssils o una merda d'aquestes. Que no juguis un hechizo. Estica't quiet. Hero Power i pas. No, bueno, clar, si tenia la moneda, és veritat. Estava condemnat. Vinga, xaca, xaca. I am Però això què és? Ai, És passava a mi. més agro que tu. Collons. A mi que congeli m'és igual, no? Dic, anem a matar... Eh? Dic, a mi Sí, que clar. congeli m'és igual. Bueno, Clar. si em congela el Water Elemental em tocarà la pera, però... Anem amb aquest. Job's done. Home, si intercanviar estic content. We have many secrets. Va, no té secrets a la mà. Juguem al Water. Quin remei. Vinga ja. Vinga ja. Joder, xaval. Podem treure això. Wanted. A veure què pillem. Dead or alive. Hòstia, Oh, Leon Hans. Bueno, aviam si arribem al Tormit, suposo que sí. tiro aquí, no? O tu tiraries al Nerubian? No ho sé, eh? El tiro per què? Està bé. Pel 2-2... Perquè t'obligui a intercanviar. Sí. Sí, i així és veritat, el podràs netejar, no? Millor, sí. Vinga, podia baixar un 5-6, li tiro un Fireball i un tiro aquí i en continuem per darrere. Joder, té 6 cartes. What Bueno, to do? aquesta carta ens pot salvar la vida, tot i que no sabem què li ha tocat a ell. Ja. El problema és això, que no sé per què aquest mazo super agro sempre sortíem super forts i ara és que estem tenint unes sortides super dolentes amb les Fireballs, Clar, la I ara- Flamelands, tot això, i dius, joder, com pot ser, tio? al late game Sí, que sí, vagin sí. tocant costos 2 i això és una altra merda. Mira, hauria d'haver jugat al Nerubian. Jugo No pots jugar ara. Quina merda, tio. Quina merda. Li mato. Sí, Quin, queda cap fer. quin remei. Una mica ha sortit d'algun altre Battlecry i no el podrà baixar. Hmm. Això No, però és que pot intercanviar aquí. Sí. Això és un drama. Què està fent? Té una carta que s'apunta a si mateix. Què collons secret pot ser? o algo? No ho sé. Mira, li pots rebentar, no? Sí. Ah, la putada és que no podràs baixar el Gurubashi. Ja. Bueno, però sembla que això s'està convertint en una guerra de controlar una mica la taula.
Joder, Hòstia puta. hòstia puta, Bueno. tothom té un codo. Sort que no he baixat a Urubashi. Ja, ja veus. Em sembla que netejaré la taula. Vinga ja! No ho veig. En sèrio? Joder, Albert, no et sento que he tirat els auriculars. Quina mala sort. Hòstia puta. M'estic desquiciant una mica, eh? Ja, és que és el... Pot ser més partides o pot ser l'última. Hola! Vinga ja. Hòstia, aquesta no, tio. Dona unes cartes brutals. Home, però és que aquestes són de les noves, també. Sí, sí. Aquesta jo la jugo a Ranked i jo no sé quantes partides m'ha donat un King Crash o m'ha donat un Gasrila. Calla, no tinc vist aquests ànims. Uf, doncs espera't, És el torn nou, el següent. Com et tiri un King Crash, A veure què li ha creat. es queda pega de 10, just. I el King Crash crec que pega de 8, no? Sí, tu tira-li algo al 2-8. Ah, mira, un Jeweled Scar. Que li crearà una altra merda. De coste 3. Joder, un Forgotten Torch! Digue-li thank you, thank you, thank you. És igual. Necessito alguna espècie de miracle en forma de criatura que vingui, Ja. que tingui taunt, Un Spider, que tingui pressa. Ja està, no? 7, 8... no puc fer res. I si faig aquí són 6, 7, res, no puc fer res. Polymorph serien 6, no. Potser hauria d'haver tirat els 8 punts de mal aquí, això serien 3, 4, 5, Sí. 6, 7... No, és que moria igual. Sí, sí. De totes maneres, moria. Res, no, Albert? Res. No, per provar. Job's No. done. Landscape. Hosti, tu, 9 victòries només, Albert. Bueno, només, però és que anàvem 8-0. Sí. Hem guanyat la primera, no? I després, I bomba. res. És que no era bon dia per jugar, eh? Bueno, anem a veure premi pel vídeo, pel YouTube. I ens despedirem. Un sobre de Grand Tournament? Això és una broma. Un Blood Imp daurat, estupendo. Joder, vaya xusta. La meva carta preferida, 25 polvos i 150 d'or. Quina merda, no? Per 9 victòries. Ja veus, tio. Bueno, i un sobre, evidentment. Però Ja. de Grand Tournament, saps, el sobre? Això que anava a dir. Com collons es selecciona No ho sap ningú. els sobres? Perquè a mi em surten de Goblin versus noms. És en plan, no puc triar el puto sobre que em doni la gana que em toqui arena? Tio, m'acaba de sortir un paio i m'ha dit no sé quina merda. Després he mirat el vídeo perquè he al·lucinat. Dic, què és aquesta merda? Baixes. No, vull dir, com... Ja, mira't el vídeo perquè no t'ho sé explicar. A l'obrir el sobre m'ha sortit com un text aquí baix. Oh, no sé què... Prepárate. Jo, vale, ja em preparo. El sobre tot merda, eh? Ah, bueno, i una comú daurada. Bueno, encara. Bueno, aquest ha sigut el desastrós final de la superarena que portàvem jugant des de feia mesos. Espero que us hagin agradat els vídeos. Si voleu més vídeos, ja sabeu, li doneu el like, us subscriviu al canal o el que sigui. Moltes gràcies, Albert. Fins la propera. Vinga, un petonet! Vinga, adéu. Mare de Déu. Quin desastre.